Igualment. Recordem que és la quarta tècnic-càpsula, vam fer la d'Anna Ferrés, ahir la Raquel Padrón també explicant-nos tot el tema de preparació física de la Federació Espanyola de Bàsquet en etapes de formació. Acabem de veure la que parlàvem sobre els tècnics de casa arreu del món, amb el Lluís Riera, Ivan Torinos i Àlex Terès, des dels Sixers, els Toyota Antelopes de Japó i del Zenit de Sant Petersburg, entre altres. I avui tenim la sort també de tenir el Ramon Jordana. No necessita presentació perquè és una referència, sens dubte, del bàsquet català i espanyol. I per tant, doncs, Ramon, t'agraïm moltíssim d'entrada que estiguis aquí amb nosaltres per fer aquesta tècnic-càpsula. Avui ens parlaràs de l'escola de bàsquet com a projecte imprescindible. Jo també estic molt d'acord i quan vaig veure que parlaves d'aquest tema, realment crec que és una referència per molts, sobretot del que ens trobem en els clubs per poder treballar. Abans de començar amb l'exposició, el nostre director tècnic, el Xavi Rodríguez, ens dirà unes paraules, Xavi, com vulguis. Bé, bon dia a tothom, bon dia Ramon i moltes gràcies per seguir. Bé, com deia el Xavi, quarta tècnic-càpsula i si bé el Ramon és una persona que tots el tenim molt ubicat amb situacions durant molts anys, responsable del segle XXI, responsable de diferents seleccions espanyoles, referent en formació, des de fa un temps el Ramon està treballant en projectes d'escoles de bàsquet. I bé, la veritat és que vàrem pensar que davant d'aquesta situació era un tema prou interessant, un tema del que es parla poc i que creiem que, com diu el títol, un projecte imprescindible, doncs que valia la pena poder comptar amb ell amb un entorn, amb un context que segurament doncs la majoria no podem tenir massa ubicat. Per tant, gràcies per l'esforç de ser aquí, d'acompanyar-nos i espero que tots puguem gaudir d'aquesta xerrada del Ramon Jordana. Molt bé, moltes gràcies. Moltes gràcies, Xavi. Si et sembla, Ramon, el format és una hora i mitja, com a màxim, per tant, hauríem d'acabar a un quart de dues. La idea inicial és que facis l'exposició i hi ha un dels noms que posa Fede Catalana. Qualsevol persona, una miqueta farem com abans, si algú vol fer alguna pregunta, ens m'envia per xat la pregunta i en algun moment podem anar intercanviant una miqueta el que està fent, la xerrada que està fent Ramon amb alguna consulta que es pugui anar sorgint. Per tant, Ramon, et deixo ja carta blanca i endavant. Gràcies. Vale, molt bé. El primer, ens hauríem de posar una mica en context, no? Que dius, home, després de tants anys de treballar dins del que seria l'estructura del bàsquet d'èlit, no? De cop i volta, com escoles de bàsquet, no? És com tornar als inicis, no? Aquí entro per casualitat, una federació em demana que faci una col·laboració i bé, m'hi poso a treballar, no? Tots tenim clar això de les escoles de bàsquet, no? Però llavors ens hauríem d'ajustar a la realitat. El primer que vaig fer, perquè tots com a entrenadors ho tenim clar, això, no? Abans de començar a treballar, què hauríem de fer? Hauríem de conèixer la realitat de l'entorn amb el que treballem, hauríem de conèixer els nostres jugadors, hauríem de conèixer tota una sèrie de coses com a entrenadors. Doncs jo el primer que vaig fer va ser visitar totes les escoles de bàsquet de la província de Girona per veure la realitat sobre la que havia de treballar, no? Perquè una cosa és la teoria i l'altra cosa és la realitat, no? A mi particularment no m'interessa gaire treballar sobre temes que no estiguin vinculats a la realitat, no? Penso que es perd el temps, no? D'aquesta visita, doncs, arribarem a una realitat, que una cosa que suposo que tots ho tenim clar, no? El món de les escoles de bàsquet és un món increïble, no? Divers. Hi ha tantes històries com escoles de bàsquet existeixen, no? Cada pel·lícula és... I, de fet, és un dret que té el club, no? Cada club és una entitat privada i, per tant, té el dret de fer el que li doni la gana. Però està clar, aquesta no és la idea. Sense interferir, nosaltres el que intentarem serà ajudar a intentar fer les coses una mica millor, no? El primer que ens trobem quan visitem escoles de bàsquet és que hi ha una queixa general de la competència per aconseguir nens, no?
que és un tema, això ens ha passat en el bàsquet, no? Des de, anem a buscar preminis, no? I al final fins i tot fèiem tots la conya, dir, escolta, al final haurem d'anar a buscar les mares embarassades per agafar, que siguin altes per agafar la canalla. Doncs això, les escoles de bàsquet és un continu, sobretot al·legant, al·legant la competència del futbol, no? Dient, el futbol, hosti, és que els van de molt petits, esclar, és que el futbol és molt fàcil per un nen petit, és una pilota, la xutes, i en sàpigues o no, ja tens un moviment, no? Quan se t'acosta la pilota, la tires més enllà, el bàsquet és més complexa, i clar, llavors comencen a aparèixer problemes. Diu, és que ens costa molt captar, perquè la canalla... Clar, a nivell de, si volem lluitar a nivell de promoció, a nivell de popularitat amb el futbol, de moment no ho aconseguirem, no? Per tant, ho hauríem de moure d'una altra manera, no? Com? Doncs fent excel·lència en el nostre treball, no? De manera que si tenim paciència i fem un treball d'excel·lència, segurament tindrem èxit i això voldrà dir que les nostres escoles de bàsquet funcionaran. Dit això, m'agradaria fer servir una mica d'un PowerPoint, no? Per seguir una mica el tema, no? Primer, per què és un projecte imprescindible? Què és un projecte? És un projecte, què és? És un pla per executar quelcom important, no? És un pla, o sigui, una escola de bàsquet hauria de ser un programa, no hauria de ser una activitat, no? I hem de tenir clar que l'escola de bàsquet hauria de ser evolutiva en el temps, perquè l'escola de bàsquet, a més, és una història viva, no? És una història que té vida pròpia, perquè és formada per persones, per circumstàncies. Per tant, el primer que hauríem de tenir és un projecte, no? Que moltes vegades no hi és, simplement tenim una escola de bàsquet sense un projecte a darrere que ens porti al lloc. I és imprescindible per què? És imprescindible per tothom. Primera, pels clubs, perquè en teoria la cantera del club sortirà de l'escola de bàsquet, no? I segona, pel club és important econòmicament, no? Perquè per molts, i encara que no us vulguem enganyar, aquesta és una de les vessants per les que els clubs tenen l'escola de bàsquet, no? Perquè és una manera d'aconseguir ingressos que llavors ajuden a l'estructura general del club. Per tant, pel club està clar que és imprescindible l'escola de bàsquet. Pels jugadors, també, no? Per què? Perquè dins de l'escola de bàsquet el que estarem buscant serà una formació integral, no? Ens hem de perdre una mica el concepte de que una escola de bàsquet no és que és un lloc on es juga bàsquet amb nens petits, no? Una escola de bàsquet és un espai, no? On volem que el nen tingui un desenvolupament integral. Què vol dir això? Bueno, que es desenvolupi no solament físicament, sinó també cognitivament. Per què? Perquè no oblidem que, que nosaltres tenim tot el que faci el nen, a la llarga acabarà definint el que és la seva personalitat. Per tant, aquí, pel jugador, pel nen, és important entrar en una dinàmica d'aquestes. Vale? I finalment, perquè el nen és un espai de socialització, no? Però les escoles de bàsquet haurien d'estar subvencionades. Què haurien d'estar subvencionades? Home, primer, perquè a través de l'esport, i l'escola de bàsquet és una iniciació a l'esport, no? Estem cobrint mancances que tindria el sistema, no? Quan parlem de sistema, parlem del sistema en general de la societat, no? Per què? Home, doncs perquè tal com està evolucionant, l'educació motora dels nostres nens, el model de societat en el que ens estem entrant, no ajuda. O sigui, sobretot la gent que hem set de pagès, que en dic jo, no? La gent de poble, no? Que de petits ens enfilàvem als arbres, ens tiràvem pedres, anàvem al riu d'allò... O sigui, la nostra vida era el carrer i per tant, tenim una activitat motora i important, no? Que feia que, bueno, doncs, sense que ningú ens ho digués, nosaltres desenvolupàvem els nostres esquemes motors en funció d'una activitat normal del dia a dia i tal i qual, no? Això avui dia no es produeix, per tant, aquí hauria d'haver-hi, aquí l'escola de bàsquet fa aquesta feina, no? I finalment introduïm el nen en els valors, no? En una sèrie de valors, per molt jove que sigui, no? Aquest tema dels valors, m'agradaria fer un incís abans de passar a el que seria ja el tema,
com treballem els valors en una escola de bàsquet? Posant normes, no? Posant normes que els nens siguin capaços d'acceptar, no? Per exemple, jo dic, escolta'm, si un company cau, l'ajudem? Posem aquesta norma, sí? Vale. Si tens set, bueno, has de veure, és important la hidratació, posem aquesta norma. O sigui, anem introduint normes que ells hi estiguin d'acord, que és molt fàcil posar-se d'acord perquè la pregunta només té una resposta, no? Doncs anirem provocant que d'una manera inconscient es desenvolupi el respecte, es desenvolupi una sèrie de valors que encara que siguin molt petits, nosaltres ja els hem d'anar introduint, no? Com a pare, jo diria que l'experiència que he pres és que tot el que els nens aprenen als 7 anys, sobre aquesta edat, 7-8 anys, no? És després una càrrega educativa que porten per la resta de la seva vida. Per tant, és important que l'escola de bàsquet comencem a introduir aquests conceptes, no? El següent pas que volia veure és quins són els components d'aquest projecte, vale? La junta directiva, director tècnic, director d'escola. No ho sé, no sé quines estructures hi ha, no? Ojalà hi hagués un director tècnic al club i un director d'escola de bàsquet, no? Però aquesta figura és absolutament imprescindible, no? Aquesta figura és absolutament imprescindible. Molts clubs no tenen ni tan sols director tècnic, per tant, no sé si tindran director de l'escola de bàsquet, no? Per què? Perquè la segona part diu entrenadors, que ideal, no? Tots tenim clar quin seria l'ideal, no? L'ideal seria entrenadors experimentats, entrenadors que tinguessin suficient base de coneixement per tot això, no? Però quina és la realitat de les escoles de bàsquet? Bé, la realitat de les escoles de bàsquet, quan vas a trepitjar el territori, és que ho porten normalment gent molt jove, alguns cadets del club o gent així, que doncs, evidentment, no tenen ni titulació i en molts casos ni els interessa tampoc, per tant, però aquesta és la realitat. Nosaltres podríem dir, oh, no, aquesta és la realitat. No? Qui hi ha? Qui treballa amb els nens? Amb els nens hi treballa gent que no està preparada per treballar amb els nens. No? Aquesta és la primera conclusió a la que arribes quan et mous pel territori. Per què? Per molts motius. Primera, doncs, perquè els entrenadors, després de... Hi ha una època, quan ens anem formant, que ens interessa més treballar amb aspectes més competitius, eh? Jo ho entenc, perquè l'adrenalina, totes aquestes coses que fa que vulguem ser entrenadors. Per tant, a partir d'un cert moment, perdem l'interès per dedicar-nos a això. I segon, pels horaris, no? O sigui, habitualment les escoles de bàsquet treballen molt d'hora i la gent que podria estar en disposició a fer coses li coincideix amb horari de treball. Per tant, aquesta és la realitat en la que ens movem. Per tant, això fa imprescindible que hi hagi un director d'escola, un director tècnic, algú que els porti, algú que els organitzi, algú que els hi marqui les pautes, algú que els ensenyi a preparar entrenaments i algú que els ensenyi a com dirigir-se als nens també perquè la seva feina sigui efectiva. No? Els nens són l'objectiu, aquí no hem de dir res. No? Els nens són l'objectiu, poc que ho fem tot, perquè poc que elaborem tot el projecte. No? I després venen els pares. No? Aquest és un altre tema, aquest és un altre tema que a mi personalment doncs, em preocupa. No? Per què? Perquè durant molts anys hem sentit, no, els pares són un problema, els pares són un mal que hem de suportar, els pares són la peste bubònica, no? I dius, bueno, per mi els pares són uns col·laboradors imprescindibles, no? Per què? Perquè estem parlant de nens, estem parlant d'educació integral, estem parlant de tal, per tant, si no anem d'acord amb els pares, si els pares no col·laboren en tot això, possiblement el que nosaltres fem serveixi de molt poc, no? Llavors, si fas la pregunta, feu reunions amb els pares? No, no, no en fem de reunions amb els pares. No, els pares estan allà, porten el nen, el col·loquen i a partir d'aquest moment nosaltres amb els pares hi tenim molt poca relació. En tot cas, els avisem si hem d'anar a fer una trobada d'escoles perquè hi posin el cotxe, no? I ja està, no? Però clar, en els pares els pots fer col·laboradors, no? I els pots fer col·laboradors com? Fent-los i veure de què va el projecte. O sigui, aquí no ve el nen perquè el nen jugui bé a bàsquet, sinó aquí ve el nen perquè s'eduqui no solament en la vessant esportiva, sinó en les altres vessants. I per això, i la paraula clau és dir, i
papes, us necessitem. O sigui, en lloc de dir, bueno, ja està, ja, no, papes, us necessitem. Per què? Perquè si hi ha algun pare que no està d'acord amb que s'eduqui en el seu fill i tal i qual, gairebé millor que no tenir el nen dins de, ficat dins de l'estructura. Per tant, fer-li entendre al pare què és el que fem allà dintre, que la majoria de les vegades tindrà poc a veure amb parlar de... El que menys haurem de fer és parlar de bàsquet, no? El que menys hem de fer és parlar de bàsquet d'aquesta edat, sinó parlar del procés, parlar del que suposa pel nen, parlar de totes aquestes coses, i així potser aconseguirem que els pares entenguin el que ha de ser un projecte d'escola de bàsquet, no? Que té que veure amb el bàsquet, però que no és bàsquet, no? I per tant, això el pare tampoc ho té massa. No? Per tant, fem-li veure que hi ha una part molt important dins del procés que farà que el seu fill sigui millor persona sempre quan ells col·laborin amb nosaltres dins d'aquest procés, no? A partir d'aquí, a quines edats hem de treballar? Home, ja hi som, no? Ja hi som. Si mirem la Federació Catalana de Bàsquet, ens permet inscriure nens des de 4 fins a 12 anys, no? Per temes, i ja poso aquí, per temes de gestió administrativa. Jo tinc clara una cosa. Si algú té nens d'una escola de bàsquet de 4 anys, no té una escola de bàsquet. Té una ludoteca, no? Que és un lloc on els nens es distreuen, no? Però que de cap manera pots tenir cap projecte organitzat ni cap història organitzada. Per què? Perquè els nens no tenen la capacitat encara, perquè això és així, no? O sigui, un nen de 4 anys no té formada ni tan sols la consciència de si una cosa està bé o una cosa està malament. Per tant, als 4 anys, si tu tens nens de 4 anys, i això també ho he viscut, al final els has de separar del grup i fer un raconet i allà dedicar-te, què sé, a fer castells, a jugar amb pedres, a jugar a jocs que els hi toquen per ells, però que no tenen res a veure amb una escola de bàsquet, no? Per tant, jo diria que hi ha dues fases, que una és de 6 a 8 anys, que seria l'ideal per començar, no? Perquè a partir dels 6 anys es comença a desenvolupar la consciència moral del nen, 6-7 anys, no? I per tant és un bon moment per començar. I jo faria una segona etapa, de 8 a 10 anys. Quin és el problema que m'he trobat quan he circulat trepitjant territori? Que la gent es posa a jugar de seguida, no? O sigui, quan tenen 9 anys, ja els posen en categoria premini, a competir, federats i tal. Bueno, això és així. I per tant, doncs, si aquesta és la realitat, haurem d'acceptar-ho, no? Però per mi haurien d'haver-hi dues fases. Una fase de 6 a 8 anys, vale, en què es treballaria d'una manera, i una fase de 8 a 10 anys en què es treballaria d'una altra, no? I després ho explicarem. Encara que ja dic, la realitat és que a partir dels 9, la majoria dels clubs de la província de Girona, que és on em vaig estar movent, ja els posen a competir a premini perquè diu que els pares els hi exigeixen, no? En fi, jo crec que no sé si estan preparats per competir a aquesta edat. Sí, però és la realitat. Llavors aquí faig una aclaració que hauríem de tenir tots molt clar, que posa tipus d'edat, no? I sobretot aquestes edats així, hi ha 4 tipus d'edats que hauríem de tenir present a l'hora d'establir el treball, no? L'edat cronològica és l'edat que tenen, no? L'edat que des del dia que van néixer fins al dia d'avui, no? Tinc 7 anys, vale? Però aquests 7 anys no es corresponen, poden no correspondre's amb l'edat biològica, sobretot en aquestes primeres etapes, en les que hi ha desenvolupaments molt desiguals de la canalla i que fan que hi hagin nens que estan molt més desenvolupats que altres i que, per tant, això els afectarà a l'hora d'actuar. I és una cosa que hauríem de tenir present, no? Perquè si no seríem injustos amb els que biològicament van retardats. És que això no té res a veure amb el... Després hi ha l'edat mental. En aquestes edats també hi ha nens més madurs i nens menys madurs, no? Que això doncs, fa que a l'hora de relacionar-te amb ells, no? I finalment, una edat que és molt important és l'edat d'entrenament. No? Què vol dir l'edat d'entrenament? Vol dir el temps que fa que el nen està jugant a bàsquet, o sigui, el temps que fa que el nen toca la pilota de bàsquet. No? Això és fonamental. Però a llarg termini, això no tindrà cap transcendència, perquè amb el pas del temps... aquesta diferència. Però sí que serà important en el moment. No? Si nosaltres tenim un nen que ens entra en un grup d'escola que fa 2 anys que ja està entrant en una dinàmica de pilota, d'això i d'allò, és una història. Si aquest nen acaba d'entrar per primera vegada, doncs, lògicament, haurem de valorar-ho a l'hora d'actuar amb ell.
No? Per què? Perquè al final, en una escola de bàsquet, la individualització del treball, encara que sigui, dic treball, que seria una altra cosa, també l'hauríem de tenir present per atendre d'una manera adequada a tota la gent. No? Aquí poso aquestes paraules, que poso consideracions, diu consciència. Hauríem de tenir clar aquest concepte del que ja n'he parlat. No? Quan el nen té consciència, això no té consciència, no? O sigui, hi ha períodes, la consciència és quelcom que es va desenvolupant amb el temps, no? A partir dels processos de maduració. Un nen quan neix no té consciència, en teoria, sí que rep estímuls, però no té consciència. I després una sèrie de paraules que sembla que facin por, però que són absolutament imprescindibles, no? La pregunta que jo faig sempre és dir, quan podem començar a exigir amb un nen? Sembla que exigir amb un nen sigui un pagat, no? Sembla que dir, ostres, aquest nen com està... No, o sigui, de fet, nosaltres podem exigir amb un nen des del mateix moment en què neix, no? Clar, lògicament, amb exigències naturals, no? Li podem exigir cada moment una cosa de qual. Però a mi sembla que dir, ostres, que exigent, no? Que sembla que al nen no se li pugui exigir. El que no se li pot exigir és el que no pot fer, no? La disciplina, clar, entén... El concepte de disciplina, els que van fer la mili, no? Sí, els que van fer la mili, tenim una percepció molt negativa, no? Perquè era una disciplina irracional, que no tenia res a veure amb la vida ni amb res, no? En un món surrealista, però clar, la disciplina és quelcom que forma part de la nostra vida. Tots ens disciplinem en tot allò. Per tant, la disciplina hauria de ser un altre tema que hauria d'estar present a les escoles de bàsquet, no? Hi ha un cert nivell de disciplina que, al final, s'hauria d'acabar convertint en disciplina individual, no en disciplina col·lectiva. No? El respecte és una cosa que no hauríem de negociar des del primer moment i després començar a fer els nens responsables. No? Jo diria que aquests són els d'allò. No? Hauríem d'aconseguir que els nens es comencessin a fer responsables de les coses. A nivell de coses molt senzilles, per exemple, jo pregunto per l'observat, per què els entrenadors quan s'acaba un entrenament de l'escola de bàsquet recullen el material, no? Pregunto, no sé, la responsabilitat de recollir, d'endreçar, de fer les coses, és algo que li podríem passar als nens. La responsabilitat de portar aigua. El primer dia no portes aigua, bueno, doncs et deixo anar a veure. El segon dia tampoc portes aigua, doncs avui, ho sento, no pots veure. Oh, ja veuré del meu company, no, que si l'altre té angines, te les pot encomanar. Per tant, jugar amb aquestes coses per anar fent que el nen vagi sent vagi agafant un sentit de responsabilitat. També, no? I això, a vegades, doncs, fi, no es té ben entès. No? I diu, ja que fem una escola de bàsquet, fem-ho bé, no? Ja que la fem, no? Ja que la tenim, doncs fem-ho bé. No? Això què vol dir? Bueno, doncs això, tret d'anar a mirar en el futur, en què esperarem o quines expectatives tindrem dels nostres jugadors quan siguin més grans, hauríem de tenir present aquests tres punts. No? Primer, que la pràctica diversificada, o sigui, fer pràctiques diferents, augmenta la velocitat de progressió de l'aprenentatge tècnic. No? Què vol dir? Que la canalla que ha fet pràctica diversificada a les escoles, no? Després es tracti de ja fer progressió en l'aprenentatge tècnic i van molt més de pressa. I van molt més de pressa. I un altre tema és que la variabilitat del treball fomenta la creativitat. Per tant, a la llarga, què voldrem? Jugadors que progressin, volem jugadors creatius, no? I volem jugadors que pensin. Doncs bé, nosaltres dins de l'escola de bàsquet hauríem de fomentar l'aprenentatge estratègic des del primer moment, sense que ells sàpiguen ni tan sols de què estem parlant d'aprenentatge estratègic. No? El nen no ha de saber res, simplement ha de viure les experiències que el portin d'una manera pràcticament inconscient a desenvolupar totes aquestes coses que després en el futur ens seran d'allò. Però és que, a més a més, si fem una pràctica diversificada, tenim variabilitat i fomentem el pensament estratègic, el que estarem fent és que el nen es diverteixi, que és una de les bases fonamentals. A través de què? A través del joc. No? Clar, aquí no parlarem d'exercicis, aquí parlarem de jocs, no? Però entendre que el joc no és el joc del pati de l'escola, sinó que aquest joc haurà de tenir un sentit, no?
quan fem la valoració del que és un joc, què és un joc, no? O jo diria, bueno, què tenen en comú tots els jocs del món, no? I la resposta és una resposta que la gent, jo diria, accepta el joc de l'oca, no? Que és el tiro porque me toca, no? El que tenen en comú tots els jocs del món és que el jugador pot prendre la decisió. El jugador que juga pren decisió. Què moc? Si juguem al parxís, quina fitxa moc? Aquesta o aquesta? Si jugo amb un d'allò, què mato aquest o aquell? Disparo o no disparo? Per tant, la clau del joc és que el jugador pugui prendre decisions, que és el que el fa divertit. Per tant, haurem de tenir també present una mica aquest detall quan estructurem els jocs, no? Que la pràctica sigui diversificada, que hi hagi variabilitat en els escenaris, variabilitat en els d'allò, i després fer que el nen vagi pensant estratègies al final, per què? Per guanyar, perquè els nens volen guanyar, oi? Volen guanyar en el joc. Si poses competició, el joc es torna divertit a l'acte, no? Per tant, a partir d'aquest apartat, no? Com organitzem el treball? Bé, el que hauríem de tenir clar és que aquí els principis de l'entrenament, de progressió, de tot això, tal i qual, no serveixen per res, no? En el primer moment, el treball hauria de ser transversal. Transversal, absolutament. O sigui, no, ai, avui fem això i demà fem una mica més, i no, transversal. Per què? Perquè al final, com veurem, a mesura que ho anem desenvolupant, aquí no es tracta que sí també, no es tracta com a primer objectiu de que el nen jugui bé a bàsquet, sinó es tracta de que el nen es desenvolupi. I per desenvolupar-ho, el nen ho hem de tocar tot en les primeres fases. Per tant, l'entrenament haurà de ser transversal, no vertical ni en progressió, no? Això és superimportant. La diversió. Com aconseguim la diversió? Bé, si vosaltres observeu i feu un exercici, no? D'anar d'una banda a l'altra votant, és igual, el que vulgueu, de la pista, no? Vale, pam, pam, els nens ho van fent, no? En el moment en què dius el que arriba primer guanya, ostres, de cop i volta canvia l'ambient general de la pista. Tothom, tot s'anima, tothom vol d'allò. Per tant, clar, els nens tenen una competitivitat innata des del moment en què neixen, no sabem per què, som competitius. Per tant, jugar amb aquesta competitivitat, parlant de competitivitat, no? Vull dir, no estic parlant de competició, sinó de competitivitat, farà que el nen augmenti la seva diversió durant la realització de l'exercici. I després ho hem de tenir-ho planificat, evidentment. Per què? Atenent a la transversalitat i a l'edat. Quan jo planifico una escola de bàsquet, no ho faig a través d'un d'allò, sinó dir, aviam, que m'hi entri tot el que vull treballar, no? Que hi sigui tot el que vull treballar, que tot el que jo, que després ho veurem, què és el que vull treballar, tinc previst, entri. I, evidentment, tenint en compte l'edat del nen, no? Quina edat? L'edat biològica, l'edat d'entrenament, l'edat mental, no l'edat cronològica, no? Perquè tots tenim nens molt diferents en aquestes edats i, per tant, aquestes són les edats que jo hauria de tenir en compte, no? Vale? Bé, quins continguts? Quins continguts? A les escoles de bàsquet fins a 8 anys, que seria la primera etapa, que és quan el nen d'allò, aquí hauríem de tenir els esquemes motors de base, els hauríem de treballar tots, i les capacitats coordinatives bàsiques les hauríem d'introduir i no les desenvolupar, no? I la tercera part seria introducció als elements tècnics bàsics del joc. Posem aquí tècnics i hi ha dues... Perdoneu, hi ha dues paraules claus, no? Que és introducció i bàsics, no? Vale? En aquest apartat, fixem-nos que si ajuntem, que introduïm l'aprenentatge i, a més, bàsic, ens dirà una mica cap on ens hem d'enfocar, no? Aquí no es tracta tant d'aconseguir una millora tècnica, sinó d'aconseguir que el nen vagi agafant certs hàbits, certs d'allò, de manipulació, de moviment i desplaçament, no? Són dues coses que estan clares. O sigui, jo vull que el nen es desenvolupi motorment, a nivell motriu, absolutament, amb tots els esquemes motors de base, quants? Tots els que pugui, no? I capacitats coordinatives bàsiques que no hem de confondre amb la coordinació general.
Vale? Que aquest és un altre concepte. Aquest nen està coordinat. Bueno, això és una idea, però les capacitats coordinatives bàsiques són, són una altra història. No? D'acord? Quins són els esquemes motors de base de 6 a 8 anys? Està molt clar, pràcticament tots. Caminar, córrer, saltar, llançar, agafar, xutar, rodar, trepar i reptar, que és el que nosaltres fèiem de petits pel carrer, no? De fet, si tu portes un nen petit a un parque, el primer lloc que va és aquests llocs on es poden agafar per enfilar-se, no? O sigui, al nen li encanta trepar, no? Per tant, dir, home, i per què serveix xutar? Bé, tots els que tingueu certa experiència amb això, sabreu que els millors, dels millors jugadors que jo he tingut, o millors jugadores que jo he tingut sempre, són gent que fa servir tot bé, els peus, les mans, no? I que si diem, ara fem una petxanga, ara fem una petxanga de final de temporada, o final de trimestre, o final de lo que sigui, i fem un partidillo de futbol, els millors remenen bé la pilota amb els peus. No, segurament hauríem de treure-les a més de 1,90 m, no? Que llavors ja és un problema de ser ànec, no? O sigui, de ser una mica neguet. Però la gent que exterior, la majoria que juga bé a bàsquet, quan es posa a jugar a futbol, tenen una bona habilitat també amb els peus, perquè al final de tot això, el bàsquet és un joc que juga amb els peus i es fan servir les mans. I tots tenim clar que ara diem footwork, que és el treball de peus, no? És absolutament fonamental, però és que ja xutant aconseguim una coordinació entre diferents membres, que són les mans i els peus, corre, no sé què. Per tant, totes són d'allò, encara que algunes després no tinguin una transferència directa en el joc del bàsquet. Clar, és evident que nosaltres no reptarem ni treparem quan juguem a bàsquet, però està clar que en el desenvolupament motor del nen en aquestes primeres fases tot això és absolutament essencial. I que s'ho passen superbé fent-ho. I els nens, imagina't, un nen li muntes un circuit on ha de fer la croqueta i reptar, i és una activitat super divertida. Sí, però no hi ha pilota. Bueno, la pilota hauria de ser present o no a l'escola de bàsquet. No? La pilota hi hauria de ser present, però no hauria de ser, no hi ha d'estar sempre present. No? Poden tenir... I fins i tot podem manipular altres tipus d'objectes, no? No necessàriament ha de ser, no necessàriament ha de ser la pilota, no? I de 6 a 8 anys, quines són les capacitats coordinatives bàsiques de 6 a 8 anys? Bé, són les mateixes que farem després en una segona etapa. Aquí són totes, no? Les capacitats coordinatives que volem d'allò són la diferenciació dinàmica, la diferenciació espai-temporal, l'orientació, l'equilibri, la capacitat rítmica, l'anticipació motora, la fantasia motora i la combinació motora. No? Aquestes són les capacitats coordinatives que haurem de tenir present, que hauríem de tenir present quan treballem dins d'una escola de bàsquet. De fet, moltes d'elles, quan vas a una escola de bàsquet, ja hi són presents en els jocs que utilitza la gent. Quin és el problema? Que l'entrenador, que el nen no ho sàpiga, està bé, però que l'entrenador que està posant en marxa aquest joc, que l'ha tret d'un llibre de jocs, no té ni idea de quines idees, de què és el que està treballant amb aquest joc. I aquí està el problema. No? O sigui, és dir, si nosaltres juguem un joc i hem d'anar a buscar i posem una pilota sobre un cono i després els jugadors corren, agafen no sé què i tal, ja estem treballant la capacitat d'orientació, perquè estem orientant. Sí, i segurament, com que han d'anar a buitar i anar a dormir a un altre, també estarem treballant la capacitat rítmica, no? Però, clar, lo important seria que, encara que ho estem, hauria de ser que l'entrenador sabés què és el que està treballant per després controlar i procurar que hi hagi de tot. Igual que l'anticipació motora, tots els jocs, la majoria de jocs d'atrapar, la majoria de jocs de coses d'aquestes, ja la contemplen, l'anticipació motora, no? Però a mi el que em preocupa és dir, ho tenim present quan planifiquem què és el que estem fent en aquell joc, què és el que estem fent, i l'experiència em diu que no. L'experiència em diu que no. Anem a veure el que volen dir aquestes capacitats, perquè saltar, córrer i tot això ho tenim clar tots, no? Vale. Què vol dir la diferenciació dinàmica? Bé, diu, per arribar als nivells de precisió es requereix
que coneguem un model òptim, no? Vale? I això què vol dir? Això vol dir que la persona que entrena, no? Hauria de dominar el gest, no? Hauria de dominar el gest i estar atenta a la retroalimentació externa, no? Què vol dir? De què retorna constantment, no? Igual el jugador, no? Ha d'observar, el nen ha de veure el gest, o sigui, treballen per imitació la majoria de les vegades, ha de veure el gest, no? I després ha de ser capaç de acceptar la retroalimentació que li ve de fora per arribar a sentir el moviment. Què vol? Sentir és una paraula que a mi m'encanta fer-la servir, no? El jugador sent el moviment, no? I a partir d'aquí, a partir d'aquesta capacitat, es permetrà mantenir la precisió dels moviments en dues situacions que nosaltres són les que busquem. Mantenir la precisió i la velocitat d'execució al mateix temps i mantenir la precisió quan estem cansats amb la fatiga. No? Tots busquem, a través de l'entrenament, que un jugador continuï sent precís a mesura que anem augmentant la velocitat d'execució i continuï sent precís encara que estigui cansat, no? Per tant, la capacitat de diferenciació dinàmica, per què? Perquè al final, a través de la capacitat de diferenciació dinàmica, què aconseguim? L'eficiència del gest. I què vol dir eficiència? Gastar el mínim possible i fer les coses amb el mínim de porqueria ficada pel mig possible. Per tant, si nosaltres, a través de la diferenciació dinàmica, aconseguim eficiència, això ens ajudarà a mantenir la precisió en la velocitat d'execució i la precisió en la fatiga. No? La capacitat d'acoblament, és clar, és la capacitat de coordinar moviments, de coordinar moviments parcials del cos entre si per aconseguir un moviment total, que és el que nosaltres busquem. No? La majoria d'accions tècniques són combinació de moviments parcials del cos, que primer segurament ja en el propi procés d'entrenament fem jocs en el que fan una cosa, això és que fan una altra i després intentem construir un joc on es barregi, això és acoplar, no? Ja ho diu la paraula. Ja ho diu la paraula, no? La capacitat d'orientació. Clar, aquí hem d'anar, aquí és un procés que està clar. O sigui, intervenen molts factors. El primer, si nosaltres aconseguim organitzar l'espai, no? Vale? Si aconseguim organitzar l'espai, ja és molt, no? Una de les principals coses que costa a l'escola amb nens petits és dir, no us apilotoneu, no? Tots al voltant de la pilota, i quan vas fer un entrenament de l'escola de bàsquet, facis el joc que facis, al cap de 30 segons estan tots els nens acumulats en el mateix espai. O sigui, tenen com una necessitat, són com un ramat d'ovelles que tenen la necessitat d'anar-se reunint constantment. Per tant, la capacitat d'orientació, d'organitzar-se a l'espai, no? D'analitzar què passa, quins moviments hi ha fora. Això és un procés llarg, no? Que té a veure amb un tema que hauríem de valorar, que és la capacitat atencional. Perquè si no, nosaltres posem els nens en situacions que són absolutament insostenibles. Per exemple, és a dir, un nen que entra per primera vegada a una escola de bàsquet i diem bota, tota la seva atenció estarà dedicada a votar. No pot dedicar atenció a res més, no? O sigui, en aquell moment ell estarà votant. Si el següent pas que podria ser vota movent-te, encara més tota la seva atenció estarà votant movent-se, no? Serà una atenció reduïda sobre un element que és el que ell en aquell moment pot dedicar. Per tant, en aquest moment no li podem demanar que tingui percepcions o anàlisis de moviments externs. No? Ni ens podem enfadar ni res, perquè serà un procés natural. Quan el nen tingui dominat aquest gest, o sigui, quan l'hagi automatitzat el gest de votar, poso un exemple de votar, per això el podem aplicar-ho a qualsevol altra història, automàticament podrà alliberar atenció. Alliberar atenció per què? Per atendre elements externs. Per tant, aquest seria una mica el que hauríem de tenir present. No intentem que el nen que no sàpiga votar s'orienti a l'espai a través de elements externs que l'hagin d'orientar. Per què? Perquè no els veurà. Per què no els veurà? Perquè no s'hi pot dedicar atenció. Per tant, això ho hauríem de tenir. No? Una vegada hem superat aquesta primera fase per organitzar-nos en l'espai, si diguéssim, per organitzar-nos en l'espai votant, el primer que hauríem de fer és ja tenir automatitzat el vot, que no hi hagin de dedicar pràcticament atenció, o sigui, que no hagin de mirar la pilota per votar.
no? Perquè, si no, com ens volem orientar, no? Per tant, a partir d'aquí, el següent pas quin seria? Analitzar aquests moviments externs. Què vol dir? Aprendre a calcular la velocitat dels mòbils, no? A través de jocs, no? O determinar quines són les distàncies d'eficàcia, o sigui, determinar quina distància jo puc passar, quina distància jo puc fer, o sigui, conèixer a quina distància el puc atrapar, a quina distància de canviar de ritme, a quina distància... no? I la visió, no? La visió és fonamental. Tots diem que més que mirar, els jugadors haurien d'aprendre a veure, no? Oi? Mirar està bé, veure és perfecte, no? Per tant, hauríem de començar a introduir el concepte de visió perifèrica per fer càlculs de velocitat òptico-motrius, per començar a tenir una diferenciació visual dels planos, primer plano, segon plano, i després l'agudesa visual, que seria la capacitat d'enfocar-te en una cosa en concret. No? Això és el que treballa la capacitat d'orientació i que evidentment nosaltres arribarem al final de l'escola de bàsquet i segurament no haurem complert tots aquests processos. Per exemple, la diferenciació de planos, no? De planos, davant, primer plano, segon plano, no sé si tindrem temps d'arribar a l'escola de bàsquet, però bé, aquí fem la definició general del que seria la capacitat d'orientació i, evidentment, ho hem de conèixer perquè ho estem treballant, no? La capacitat d'equilibri. Avui estava llegint un article, perquè estava escrivint una cosa, i una mica de l'Ettore Messina, no? Referent per mi, que deia, l'equilibri és més important que la velocitat. Amigo, podem reflexionar amb això, no? L'equilibri és més important que la velocitat. Tots volem córrer molt, no? I en canvi, jo, a mi, el primer concepte és l'equilibri, no? Vale? Per què és? Perquè l'equilibri té a veure amb moltes coses. Aquí només parlarem de l'equilibri com a capacitat de recuperació del cos durant les accions que es puguin produir a nivell estàtic o a nivell de moviment, no? Si són estàtics, què fem? Si són situacions estables, què fem? Ens reequilibrem. Quantes vegades la força exterior ens obliga d'algú en estàtic, que estem en posició d'allò, ens empenyen i ens hem d'anar reequilibrant constantment. Hem comès un error d'execució que ens desequilibra, ens hem de reequilibrar per aconseguir l'objectiu final i, al final, tots els reequilibres ens porten a fer els ajustaments fins, que són els que ens acaben donant la qualitat de l'acció. No? Si parlem de les nostres pròpies accions, no? Diu, accions que ens compensin, l'acció que estem fent, i forces d'ajustament. Què vol dir això? O sigui, quan nosaltres juguem contra un altre jugador i aquest jugador ens aplica força, ser capaços de saber quina força hem d'aplicar nosaltres per contrarrestar aquella força, no per imposar-nos en aquella força, no? Perquè si ens imposem, al final, això, quan sigui el joc, acabarà sent d'allò. No? Aquest és un apartat en el que ja no solament no es té massa present a les escoles de bàsquet, sinó fins i tot no es té prou present en l'entrenament de jugadors ja de formació o de jugadors sèniors, no? I en canvi veiem que els grans jugadors són jugadors que són capaços de reequilibrar-se constantment, que busquen el desequilibri a través del contacte per fixar i després són capaços de reequilibrar per acabar. Per tant, és un concepte important que després el jugador necessitarà, no? Perdona. Capacitat de canviar. Vale. O sigui, com pot canviar un nen? Perquè reacciona davant d'algú que s'ha produït i això fa que el nen canviï o que sigui capaç de corregir perquè nosaltres li estem donant la informació sobre el que hi ha. No? Què seria ideal? Capacitat de reacció. No? Què vol dir? Que davant de les situacions el nen fos capaç de, o el jugador fos capaç de reaccionar, no? I adaptar-se i canviar. Si no, capacitat de correcció. Tinguem en compte
que hi ha gent que li costa això. Hi ha gent que li costa. Hi ha gent que li costa corregir, hi ha gent que li costa reaccionar. Però aquesta gent difícilment progressarà. Per tant, hem d'introduir també aquest concepte dins dels nens, no? De que siguin capaços de corregir, siguin capaços de reaccionar davant de coses que no són com ells esperaven que fossin. No? Molt bé. Capacitat de ritmització, no? Clar, que ells entenguin el ritme amb el que s'han de moure, aquesta, dins de l'escola de bàsquet, tindrà un valor més petit. No? És evident que treballarem sempre amb ritmes. No? Per què? Perquè ara farem caminar, ara farem córrer, ara farem això i quan toquem el xiulet hem de canviar ràpidament de ritme per arribar a un lloc a veure aquí no sé què. Per tant, el ritme el treballarem. No? Comencem a treballar. No? El que passa que la capacitat de ritmització entesa en general comença a fer-se important quan estem treballant ja bàsquet, bàsquet, bàsquet. No? Perquè la dinàmica... Quan parlem del ritme, no ens interessa tant el ritme individual que sí, sinó el ritme com a concepte de dinàmica general. No? Vull dir que el ritme, qui controla el ritme, qui parla el ritme. De fet, és una paraula que la fem servir constantment. Té el control del ritme i tal i qual. Bueno, al final, la dinàmica general del ritme és la suma de les dinàmiques de cada un dels jugadors, no? I que això es transformarà en conceptes de dinàmica sistema i dinàmica tàctica, no? Vale? De fet, ara que estem americanitzant l'americà, estem parlant en anglès, tot i tal, no? Estem fent servir una paraula que és fonamental, que la repetim constantment, que és la paraula timing, no? Que no deixa de ser que és timing, la coordinació dels ritmes de tots, de manera que al final les coses passin just en el moment en què han de passar, ni abans ni després. I això, per això, evidentment, és clau entendre i entendre el que són els ritmes. No? Vale? Què vol dir? El timing tindria que veure amb el que aquí en diem dinàmica sistema, no? Que diu, què és la dinàmica sistema? El ritme de tots els components de l'equip que facin que al final de tot això, vale, s'acabi produint el que nosaltres passem. Per tant, la dinàmica sistema seria el timing. I la dinàmica tàctica què és? Seria el ritme de joc, que no té res a veure. O sigui, no té res a veure. Tu tens un ritme per jugar, jo vull jugar ràpid. Com ho traduirem això si ja tots som entrenadors? Jo vull jugar a moltes possessions o poques possessions, jo vull jugar així, jo vull jugar així. Per tant, aquest seria el ritme tàctic. Però després, cada sistema que fem servir tindrà el seu propi ritme, que seria la dinàmica d'aquest sistema, no? O sigui, en funció del sistema que dissenyis, aquest sistema tindrà un ritme que serà el ritme que s'hauran de moure tots els jugadors perquè tot encaixi en el moment en què començar a introduir en el concepte de ritme. Clar, un altre concepte que és fonamental, diem, no? Anticipació. L'anticipació en el joc del bàsquet és una de les grans claus, no? Però en el cas del nen, l'únic que es tracta és això, no? La definició que poso aquí és que el nen sigui capaç de fer una predicció sobre les probabilitats que té d'arribar o no arribar, de que una cosa passi o no passi, en funció de les experiències que ell va visquent. És evident que si tu agafes dos nens que no tenen cap tipus d'experiència i els poses davant d'una situació en què calgui una anticipació motora, el resultat pot ser horrorós, no? Perquè dius, vés a buscar-lo, i en lloc d'anar a buscar cap aquí, se'n van cap allà, no? Dius, per què? Perquè la capacitat d'anticipació si no l'anem entrant i a través de l'experiència el nen és capaç d'anar fent un càlcul de probabilitats de si tindrà èxit o no executant aquella acció, no? Que de fet és el que fan els professionals també, no? Els professionals tenen l'experiència ja d'haver viscut aquella situació 10.000 milions de vegades, no? Vale? Bé, capacitat de fantasia motora, bé, aquesta la tenim claríssim. Volem que els nens siguin creatius a la llarga, volem que els nens siguin d'això, volem que els nens siguin d'allò, per tant, els hem de deixar un espai de fantasia, no? I els hem de deixar un espai on ells puguin reestructurar, moure's de diferents maneres, solucionar el tema buscant solucions diferents,
de manera que puguin resoldre-ho d'una manera original i pròpia per elles mateixes. O sigui, es tracta de plantejar una situació i deixar-los que es resolguin sense posar barreres a les seves iniciatives i a les seves, opcions. No? Si nosaltres volem que els nostres jugadors siguin a la llarga creatius, els hem de permetre que és, si no, de quina manera trobaran noves solucions a problemes habituals, si no, si tanquem constantment l'opció. I, finalment, la combinació motora seria com som capaços d'anar combinant totes les coses de manera que es converteixin en una única unitat, no? O sigui, jo, amb tots els moviments que tinc al meu voltant, no? Que seria l'última fase del joc. Què ens diu tot això? Tot això ens diu que tenim 8 capacitats coordinatives i 7 esquemes motors. No? He posat un exemple només. No? Si jo agafo la primera capacitat coordinativa i la combino amb els 7 esquemes motors, em dona 7 opcions. No? Per tant, si les combino tot, em donen 56 possibles objectius d'exercicis. O sigui, a partir d'això jo puc dir, ara vull fer un exercici que treballi la diferenciació dinàmica de llançar-agafar, vale? O la diferenciació dinàmica de reptar, o de saltar, o de caminar-córrer. Però el mateix puc fer-ho, capacitat d'orientació respecte a això, respecte a l'altre, saltant i orientar-se, girant en l'aire, intentar orientar-se al caure. Això què em dona? Ja em començo a donar la primera idea de com jo puc anar estructurant els continguts de les meves sessions a través de jocs que vagin contemplant cada una d'aquestes 56. N'hi hauríem d'afegir més, no? Perquè després diem que a part d'això hi afegiríem tots els elements bàsics, no? La iniciació als elements bàsics tècnics, que serien una sèrie d'objectius més. Per tant, tenim suficients objectius com per cada dia muntar una sessió amb diversa, transversal, i que en un període de temps, quan intentem planificar-ho, tinguem present que hem tocat totes les capacitats coordinatives combinades amb tots els esquemes motors. Llavors podem dir, senyor, el meu treball és transversal. No? No em preocupa massa de si el jugador s'orienta i demà el torna a insistir en l'orientació i demà passat en l'orientació i cada dia en l'orientació, sinó que volem que el nen vagi desenvolupant d'una manera integral tot i per això necessitem que el nostre aprenentatge sigui transversal. Hem de canviar, això no és una programació d'un equip de bàsquet. No? Ara anem a veure quins són aquests elements tècnics, perquè hem dit que part de les capacitats coordinatives i dels esquemes motors, combinant-los, ens donen 56 objectius diferents per desenvolupar-los a través de jocs. No? Quins són els elements tècnics bàsics fins a 8 anys? Doncs bé, ser capaç de tenir la pilota a les mans, botar sense perdre-la. No? El segon seria... Una vegada ja tenim això, no? Seria progressar amb la pilota. No estem posant masses coses. No? Segurament. I tercer, orientar-se amb la pilota. Fixeu-vos que segueix una progressió. O sigui, primer, ha de ser capaç de mantenir la pilota, vale? Moure's. I tenint una certa habilitat per fer-ho, però molt senzilla, no? Buscant què? Buscant que no miri, és evident, o sigui, no mirar la pilota, per després automàticament fer-ho progressar, no? Fer-ho progressar amb la pilota. I finalment, no vegades que vas a progressar, ja dic cap a on progresses, no? A trobadetes d'escoles de bàsquet, no? I veiem nens que quan agafen la pilota, cap on van? Cap on no hi ha ningú, no cap on t'haurien d'anar. No? Per què? Perquè encara no estan en condicions d'orientar-se respecte a nosaltres. Ho hem vist 10.000 vegades. Agafa la pilota i cap on corres, a vegades cap al seu aro. Per què? Perquè cap a l'altre aro està ple i el que ell vol és poder botar un rato, no? La pilota, que és el seu objectiu. Ficar-la a la cistella i queda molt lluny. I el que vol és botar. No? I orientar-se amb la pilota, que vol dir tenir el sentit de cap on volem anar amb aquesta pilota. No? Vull anar cap aquí, vull anar cap allà... Per tant, hi ha qui sí que l'atenció
hauria de ser externa, perquè ja hem d'observar elements externs que ens dirien. Per tant, bé, ja tenim més jocs que podem fer, no? O que els podem combinar amb els altres, no? Però ja fent servir la pilota específicament, no? Molt bé. Ara, quan passem dels 6 anys als 8 anys, no? Quan passem dels 6 anys als 8 anys, es produeix un canvi. Es produeix un canvi també perquè també es produeix un canvi en el nen, no? La majoria de nens, tot i que aquí hem de continuar tenint presents molt, i de fet haurem de tenir presents tots aquests canvis, tota l'edat biològica l'haurem de tenir present fins que els nens hagin superat la pubertat, que és el moment en què ells fan la maduració, no? Quan tots hagin superat la pubertat, s'hauran igualat en aquest aspecte. Per tant, però fins als 8 anys, mentalment, la majoria sí que han canviat, no? Llavors, a partir d'aquí, no? A partir d'aquí, volia anar en aquesta, dir, què hem de treballar? Estic en aquest. De 8 a 10 anys hem de treballar. Ja, els esquemes motors, però ja els encararem en el bàsquet. O sigui, segurament aquí, però si començarem, ja en porten 2 anys jugant, aconseguir la màxima motricitat possible, tots els esquemes motors, el màxim desenvolupats possible, llavors ja ens començarem a encarar cap al bàsquet, no? Per tant, ja veureu ara, suprimirem alguns esquemes motors, no? Per tant, aquí diu esquemes motors de bàsquet més encarats al bàsquet. Hi ha motors de bàsquet més encarats al bàsquet, perfecte. Les capacitats coordinatives adaptades al bàsquet, ja, no? I després, introduir el joc del bàsquet i la normativa bàsica. O sigui, comencem a posar normes, no? Jo tinc clar que, en funció de la capacitat del nen, quan un nen bota, agafa la pilota, corre i torna a botar, bé, podem acceptar-ho en una fase d'aprenentatge molt inicial, no? Perquè el nen encara no és capaç i, bé, li diem bota, però quan el volen atrapar agafa la pilota, corre sense botar i torna a botar. No? Està clar que el podem castigar o castigar, perdoneu l'expressió castigar, podem dir-li no, no, però bé, ell encara no està preparat i per tant ho continuarà fent, això no té problema. Aquí sí, a aquesta edat ja introduïm una mica de normativa, no? La normativa bàsica del bàsquet. Evidentment no entrarem en detalls super especials, però sí que comencin a conèixer una mica les normes bàsiques i introduir-les en el joc. No? Quines són els esquemes motors de base? Doncs aquests. Fem servir alguna cosa més. Caminar, córrer, saltar i llançar. Ja està. Per tant, aquí sí que treballarem aquestes coses, no? En el llançar, fixeu-vos, que jo quan he anat a escoles dic, quan parlem de llançar, sempre parlem de... Pensem automàticament en tirar cistella. Que evidentment està inclòs aquí dintre. Però jo quan parlo de llançar, parlo de llançar. Un passe que és llançar, no? És llançar una pilota, no? Caminar, córrer, saltar, no contempla el llançar la pilota. I llavors, doncs, jo, per exemple, en les primeres etapes, sempre dic, i per què en lloc de tirar cistella en un moment determinat, encara que, evidentment, les cistelles puguin estar adaptades i el jugador hi arribi, cosa que molta gent no té, però que també es podria aconseguir, però que molta gent no té, per què no poseu una cistella o un cova? No sé, la paraula cova, per la gent de ciutat, no és massa coneguda. Un cova és una cistella gran que es posa a terra, un cabàs gran, no? Per què no poseu un cabàs sota l'anella i una línia o una distància que la gràcia i que el joc acabi fent un llançament en horitzontal a veure qui el fica dins, no? No? Perquè això és un llançament, no? I estaríem treballant llançament en una direcció, llançament en una direcció, que ens començaria a fer una introducció posterior al treball de passi, no? El treball de passi com a moviment motriu, estic dient, evidentment, no? Estic parlant de motricitat, no estic parlant de tècnica, no? Per tant, llançar. Però tinguem present que llançar vol dir més que tirar cistelles, sinó vol dir comencem a ensenyar-los a llançar objectes, que vol dir passar-se i tal, i traslladar, vale? I això seria la part que ja hauríem d'entrar en aquesta segona etapa de l'escola de bàsquet, que seria orientar-se cap a cistella per decidir.
no solament anar a la cistella, sinó ja anar a la cistella amb la idea d'aconseguir el premi, no? de decidir l'acció. Segon concepte, mare de Déu, jugar lluny de la pilota. No? Ja, tots ens hi barallem, ens hi hem barallat 10.000 milions de vegades. Separeu-vos, no? Aquesta paraula, separeu-vos, en una escola de bàsquet és com un mantra que es repeteix constantment. Per tant, jugar lluny de la pilota i jugar separats dels companys. Hosti, si aconseguim això, tenim les bases del que després aniran spacing, no? Oi? No, que és la clau. El jugar lluny de la pilota, què facilitem? Facilitem l'opció que el jugador pugui jugar 1 contra 1. No? Jugar separats dels companys també ens ajuda a fer una distribució de l'espai correcta, que seria ja el segon pas de l'orientació en l'espai. No? I orientant-se cap a cistella i decidir, per tant, si ho analitzem, estem començant el procés de jugar 1 contra 1, fomentar l'1 contra 1 i jugar sense pilota, no? Que serien, jugar sense pilota, donaríem el bàsic, que és el que toca, no? En defensa, què buscaríem en aquestes edats? Bé, en defensa, en aquestes edats, el que buscaríem seria, bàsicament que s'emparellin, no? Tots sabem, quan hi ha una escola de bàsquet i els veiem jugar, no, 5x5 o 4x4 o el que sigui, que és molt difícil aconseguir que la gent s'emparegui. No? Normalment la gent empaita la pilota, busquen tots la pilota. No? Els hauríem de començar a ensenyar a quina és l'oposició defensiva, no? Quina és l'oposició, com és aquesta oposició defensiva. Primer emparellar-se, després quina posició he d'adoptar i què he d'intentar fer en la primera fase inicial, per què? Per recuperar la pilota. No? I tercer principi, diu contraatac. Contraatac és per dir alguna cosa, no? El que vull dir amb això del contraatac és dir, jugar per davant de la pilota. Si us fixeu, a les escoles de bàsquet, el 90% de les vegades, la pilota surt enrere. Per què? Que el jugador que vota, quan para de votar? Estic parlant de fases inicials, eh? No estic... Quan para de votar? Quan no té més remei que parar de votar. Si el jugador no para de votar fins que no té més remei que parar de votar. I quan serà? Quan es troba bloquejat per l'exèrcit que se li tira a sobre perquè tots van a buscar la pilota. Què fa aquest jugador? Si li ha ensenyat a pivotar, pivotarà i cap on passarà? Cap on passarà, cap a darrere. El jugador que estigui sol, per què? Perquè és el pas és fàcil, no? Per tant, el següent pas que hi hauria d'haver, que quan hi poso contraatac, és dir, comencem a treballar perquè quan passem la pilota sigui cap endavant, no sigui cap endarrere, no? O sigui que la pilota sigui capaç de progressar endavant perquè els jugadors que hi ha per davant de la pilota fan possible que això sigui possible. Fixem-nos que tot això té una lògica molt simple i una progressió molt senzilla per introduint els principis bàsics del joc, no? Vale? Diu, adaptació a les corredidats. Aquí en aquesta etapa hi hem d'adaptar les corredidats. A què? El vot, passi a recepció, tir i entrada, no? Vale? Va, aquí ens haurem d'introduir el vot dins de les capacitats coordinatives perquè aprenguin a orientar-se ja no solament això, a través del passi a recepció, que vol dir que ja hi ha un element extern que em condiciona la meva orientació, el meu ritme, la meva anticipació, una sèrie de coses, i el tir i l'entrada, no? Vale? Que són els dos elements bàsics amb els que començarem a treballar en aquesta etapa. I introduir el joc de peus, no? Introducció al joc de peus, què vol dir? Que aquí haurem de fer parades amb un temps i dos temps, sortida, jo poso aquí sortides creuades i pivots. Evidentment, pivotar és fonamental, no? Perquè sobretot en aquesta etapa es pivota 40.000 vegades més en una escola de bàsquet que en un partit de bàsquet. No? I el pivot és un element fonamental dins de la marxeta que porten ells. No? I podríem entrar en una discussió que he estat dubtant de si posar o no, que és començar a parlar quan fem parades i tot això, de posar-hi el pas zero. Jo crec que sí. Tot i que és una història molt estranya aquesta, perquè no veiem massa, excepte en carrera, però si això realment s'ha de quedar, ha de ser a partir de que el nen ho integri
des de l'inici del d'allò. Per tant, dins de la introducció al joc de peus, no sé si quan fem parades en un temps o en dos temps hi podíem deixar fer parades tenint en compte el nou concepte de joc o si és massa complicat. Això hauríem de valorar-ho. No? Finalment, què volem? Volem fidelitzar els nens, no? Volem fidelitzar els nens per tal que s'acabin integrant al bàsquet federat. Això és un dels objectius que tenim com a escola de bàsquet. No? Què volem? Que els nens es quedin, no? Que els nens es quedin. Perquè els nens es quedin, jo tinc clar això, el primer que han de fer, o sigui, jo us ho explico, no? Jo fa molts anys, molts, no? Potser fa 30 anys o més, no? Quan estava al poble entrenant, no? Perquè tots hem començat a entrenar al poble, no? Així no hi ha secrets, no? Tots hem començat al mateix lloc, no? Doncs, en un moment determinat, van dir, ningú volia fer l'escola de bàsquet. Jo vaig dir, bueno, la faré jo, però la faré privada, no? Però no vaig tenir una escola de bàsquet, no? O sigui que en aquells moments, evidentment, amb molts menys coneixements que ara, vaig tenir una escola privada de bàsquet, no? El que em vaig donar compte en aquesta escola és que el que més funciona és el boca a boca. No? Els millors captadors de clients qui són? Els propis nens. No? Els propis nens o nenes, no? Aquí no fem servir sexe. No? Els propis nens són els millors captadors de clients. Per què? Si surt a mi, juhu, opi, hosti, m'ho passo superxupi, no sé què, no sé quantos, llavors venen els apuntats, però que al final tots són apuntats al començament. Eh? Sembla que diem, aquest és un apuntat. Tots els nens se comencen a apuntar a bàsquet. I d'aquests apuntats, alguns no d'allò, però els altres, la nostra feina és que s'enganxin, no? O sigui, no, perquè sí. Llavors, aquest boca a boca, aquest dir, ostres, que bé que m'ho passo, ostres, que d'allò, és el que fa, això s'ho diu a l'escola i tal i qual, doncs fa que els nens vulguin venir, no? Per tant, la diversió no solament és un concepte que ens serveix per fidelitzar el nen, que el nen vulgui continuar, sinó que també serà una eina fonamental en la transmissió del missatge com nen. No? El segon és aprendre. No? El nen ha de sortir amb la sensació, i això a l'escola de bàsquet no ho he trobat gairebé mai, el nen ha de sortir amb la sensació de que ha après alguna cosa. Algú que vol dir alguna cosa, és igual, no té per què ser tècnic, té per què capaç de fer un capbussó o de fer una croqueta que no sabia fer, no? I quan s'ha acabat la sessió, nosaltres els hi hem de fer evident que ha après. O preguntar-los, heu après alguna cosa? Perquè si se'n van a casa, s'han divertit i diuen, papa, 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 i mira, a sobre què sé fer. I li fan una tombella a casa al pare, tenim mig guanyada la història, ja, no? M'entens? Si el nen s'ha divertit, ja ha après alguna cosa. I quan un nen petit aprèn alguna cosa, va ensenyant a tothom. No? Jo he viscut amb les meves filles, para, i el que fan és quan entren a casa t'ensenyen el que han après a fer per dir, veus jo com progresso. Per tant, diversió i aprenentatge, dues claus clares si volem finalitzar el nen. Aprenentatge de qualsevol cosa, però l'aprenentatge fluirà, però l'hem de fer conscient, hem de fer que sigui conscient. La socialització, és evident. L'escola de bàsquet és un espai de socialització, per tant, tots junts, no? Hem d'aprendre a muntar una història que sigui agradable i tal, perquè el nen se senti integrat. I tercer és el sentiment de pertinença. No? Els nens necessiten sentir que formen part d'algú. I com ho fem, això? I una de les coses més d'allò és dir, el sentiment de pertinença a aquestes edats com es aconsegueix? La majoria de les vegades és donant-los que tots vagin vestits. No? Per què les escoles de bàsquet no tenen una equipació d'entrenament? No? Per què? Aquesta equipació d'entrenament és la que les identificarà, que en determinats períodes, la portarà, com que surten de col·le i van directe al pavelló, en molts moments la portaran al col·le i diran, què? Aquí jo vaig a l'escola. M'enteneu? Tot això ens ajudarà, si som capaços de mantenir aquests quatre punts, ens ajudarà a integrar els nens dins de l'estructura i que continuïn durant el temps, tot i que està clar que en els processos anirem perdent gent, perquè això és natural, anirem perdent i anirem intentant gent. No? De fet, la pitjor època per perdre gent és l'edat cadet. No? O sigui, aquí en perdrem, però l'edat cadet és quan realment perdem més gent
en la pràctica del bàsquet. Per què? Perquè es produeix un canvi important en la capacitat cognitiva que fa que els nens siguin capaços de veure per ells mateixos, de prendre les decisions per ells mateixos, i llavors on diuen, bueno, escolta, això ho he fet perquè ja anava bé, però ara m'interessa més una altra cosa, per tant, ho deixo córrer. I això es produeix a nivell global, a nivell general, no en el bàsquet, sinó en qualsevol altre tipus d'activitat. No? Anem acabant, perquè volem deixar 10 minuts. Per fer tot això, la federació penjarà properament a la web un treball on hi haurà més de 500 jocs, no? Només per a escoles de bàsquet, per això dic jocs, no? Una introducció general amb tots aquests conceptes i més coses, perquè el tio que tingui molt d'interès, tal i qual. I després, una més de 100, que durarà per 2 anys, jocs estructurats segons una planificació transversal, que aniran molt més adreçats a aquells nens que porten escoles i que no tenen cap interès, que com a mínim a través del mòbil, si volen, puguin dir, mira, avui faré la sessió 24, que és la que em toca, i com a mínim desenvoluparan una activitat que tindrà un sentit. Quin seria l'ideal? L'ideal seria que a partir d'aquestes idees hi hagués un director, hi hagués un d'això, que fos capaç d'introduir-ho com una línia de treball dins del que seria la pròpia escola. Però com que sabem que això en alguns casos no passarà, hem intentat ajudar el nen de la millor manera, de la millor manera que hem pogut, no? És a dir, donem-li la feina feta pels que realment no tinguin cap tipus d'interès i que vagin allà i que repeteixin els 3 jocs que saben fer cada dia, un dia darrere l'altre. Vale? I a partir d'aquí, no? Aviam què passa, no? A veure si la gent hi entra, si la gent vol participar, si la gent vol ser ajudada i si la gent vol donar un pas endavant. Jo, per mi, la perspectiva de l'escola de bàsquet s'hauria de mirar des d'aquesta manera, el paradigma que tenim, de dir, no, l'escola de bàsquet és un lloc on comencem els nens a ensenyar a jugar a bàsquet i que l'únic objectiu és que no hi ha la pilota. Bueno, hi haurà altres coses, no? Material. S'ha de tenir paciència. Material de mica en mica, no? Cal molt material per a una escola de bàsquet, evidentment. Per què? Perquè per saltar, per no sé què... Tu no pots obrir una escola de bàsquet i dir, no, avui està perfecte, però sí que si tens un projecte endavant, aniràs aconseguint els diferents elements que no et limitin en la teva pràctica, no? D'allò... No, és que avui això no puc fer-ho perquè em falta un banc. Dius, bueno, l'any que ve procurarem tenir un banc, no? O quan puguem procurarem tenir un banc. I, evidentment, si l'escola de bàsquet és un negoci, ho és moltes vegades, hauríem de procurar també el fet de que una part del retorn del negoci anés precisament per la compra d'aquest material necessari. Bé, i això, no sé com va això, retornaria a la connexió que diuen els estudis centrals, no? Ramon, em sents? Sí, et sento. Val, perfecte, aviam. Deixo de compartir. Vale, ara correcte, deixo de compartir. Evidentment, per si algú, Ramon, que crec que és impossible, no et coneixia, s'ha vist clarament que ets d'aquests savis del bàsquet, un avançat en el temps, no només per tot el que vas fer, que no sé si és més fàcil, entre cometes, fer-ho en un poble com el teu o en una ciutat, però en tot cas tenim algunes preguntes, si et sembla, les anem llegint, Ramon, i anem contestant. Diu l'Adrián, diu, Ramon, trobes que l'Escobol s'hauria de jugar en 3x3, en 3x3 per augmentar la participació? Bé, aquesta és una pregunta que la meva resposta és claríssima. De fet, a la Federació de Girona, que és on vaig iniciar aquest projecte que després ha adaptat la catalana, ha acceptat per la Junta Directiva que la trobada final de bàsquet es farà jugant 3x3. Es farà jugant 3x3 i aprofitant un fet que és, clar, evidentment, fa falta cistelles. Si a la trobada hi ha moltíssima gent, fa falta cistelles. Llavors, es jugarà a camps a través, o sigui que d'un camp normal en pot fer 3,
Si tens un pavelló de 3 camps per fer 9 camps, treballant tots amb el rellotge central, amb la qual cosa, dius, oh, és que no, no, és que així estan jugant més gent. Són 6 nens per camp, per 9 camps, amb, són 54 nens a pista, que de l'altra manera no els hi ficaries de cap manera. No? Per tant, el volum de gent queda cobert. Per què l'espai transversal? L'espai transversal perquè volem que el nen no tingui l'objectiu tan lluny. No? Si fos molts, potser no hi cabríem, però en 3x3 això. I per què 3x3? Home, 3x3 perquè sí, el que volem és que el nen jugui, que el nen toqui la pilota, que el nen tingui oportunitats, que el nen tingui espais, que el nen tingui tal, que el nen... Doncs això ho afavoreix d'una manera absoluta. Per tant, jo estic absolutament convençut de que en aquestes edats, perquè al final, si, sobretot al començament, si jugues un 5x5, és un continu d'estar 10 nens al voltant d'una pilota, tots agafats estirant a veure qui se l'emporta. No? Aquesta idea de jugar 3x3 jo crec que afavoreix el que busquem, que és que el nen jugui. No? També ens pregunta l'Adrián, ens deia... En categoria pre-mini, s'hauria de jugar en una competició reglada sobre altres elements tipus valors, sense tanta relació resultadista? Bé, jo estic una mica perdut ara, perquè quina edat és pre-mini? Clar que no hi hauria d'haver-hi resultat, és que de fet, això ho ja sé clar, de fet, si tu agafes un equip de pre-mini i el poses a jugar i no hi ha marcador, i no hi ha cap pare animal d'aquells que va portant amb un paper i tots els punts, resultats, datos, falta, d'un partit d'aquests, i li demanes al nen qui ha guanyat, possiblement no ho saben, perquè a mi m'ho han fet la pregunta. Qui li crea aquesta necessitat? Li creem els adults. El nen juga i, per tant, sí que és veritat que no hauria d'existir en el vocabulari d'aquestes edats. Com podem encarar-ho? De la manera que vulguem. De fet, tots tenim clar que hi ha entrenadors que són molt bons per guanyar mini. No? Per què? Perquè apliquen trampes legals, evidentment, no? No el joc, que després les aplicarem amb sèniors, que es traslladen als nens petits i que els nens petits no saben solucionar. Evidentment, això no té cap... No té cap mèrit. Si vols guanyar així, guanya, no? I si vols guanyar així, guanya, però segurament els nens no et progressaran el que t'haurien de progressar. No? També ens pregunta el Josep Maria Márquez quina ràtio creus que seria la idònia en una escola de bàsquet? Quants nanos per cada entrenador, igual que qualsevol equip, o més entrenadors? Home, clar, hi ha un problema fonamental, no? Que és dir... Entrenar una escola de bàsquet i preparar un entrenador a l'escola de bàsquet és molt més complicat que preparar un entrenador no? d'un equip professional. No? Un equip professional, bam, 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 a l'escola de bàsquet i tal. I l'entrenar també. Per què? Perquè et trobes un munt de nens no? que tens allà amb nivells diferents, objectius diferents, coneixements diferents i... Aquí sí que hauríem d'anar aplicant el principi de la individualització, que vol dir que hauríem d'estar donant feedback constantment a aquests nens, no? No perquè ho facin perfecte, sinó perquè cada un d'ells trobi el nivell de motivació necessari per l'exigència que li planteges, que no sigui una barrera que no pugui saltar ni que sigui un punt on ell s'avorreixi. No? Clar, això fa que tu hagis d'intervenir molt. No per tant com per corregir, sinó per motivar, per fer veure com va bé, per fer veure tal. Per tant, la ràtio hauria de ser petita. No? Treballar amb més de 10 nens en una escola de bàsquet és... Jordi, si pots tancar el micròfon perquè se'ns està entrant. Adéu, Jordi Lasca. Digues, digues, Ramon. No, jo estic. D'aquesta estic ja. S'ha quedat penjat, això? Diu, no has parlat de la implicació de les APAs de les escoles on es fan l'activitat. Com creus que han de ser
la relació amb els clubs. Té sentit, no té sentit massa bé. Té sentit entre... Ramon, la relació que han de tenir les AMPAs amb els clubs. Bé, nosaltres, clar, aquest és un tema que jo també he treballat molt en els últims 2 anys, perquè, lògicament, córrer pel territori, no?, i tenir reunions amb els clubs i amb els d'allò, no?, un dels problemes que tenen, un dels problemes que presenten sempre els d'allò, són problemes de captació, no? O sigui, clar, i quan parles de captació parles de l'AMPA, no? És automàtic, no? Automàticament que parles de captació parles de l'AMPA, no? Llavors, la casuística és molt estranya. Si tu te'n vas a Platja d'Aro és una població que té uns recursos increïbles, que té 3 tècnics esportius al servei d'això. 3 tècnics esportius vol dir 3 llicenciats, no vol dir 3 tios de... No, 3 tios llicenciats que se'n cuiden d'això i, per tant, ja tens... I l'Ajuntament té un programa d'activitat poliesportiva en la que ho toquen una mica tot i tal i qual. Per tant, aquí entres en una estructura on ja hi ha aquesta relació, ja està més acostumats. En canvi, en altres pobles que hi ha altres ciutats que no tenen res a veure. L'AMPA és fonamental. I per això el que estem fent nosaltres és anar a l'escola, però no qualsevol, sinó anar a l'escola, una persona que tingui ja un cert bagatge, i agafar els nens i fer-los una activitat a cada classe, no? Una activitat bàsicament divertida, tal i qual, per donar-los, fer-los veure la sensació de que això pot ser una història que sigui divertida per ells, no? Prèviament pactada amb el director, prèviament pactada amb el professor d'educació física, o sigui, amb el llicenciat de CAFE, i després, el que farem, per exemple, en algun lloc, és una activitat de tots junts per fer com un festival. No? Totes les classes de tots els instituts o de tots els col·legis del poble van un dia al pavelló, a l'hora d'allò, i fem un festival d'allò. És l'únic que pots fer. Llavors, anar explicant als pares el que he explicat jo, dels pares, dels valors, tot això, és fonamental. Però, evidentment, s'ha de ser molt proactiu, vale? Per entrar a dintre. No? Ells els hi és igual. No? Per tant, si a ells els hi és igual, és tu que has d'entrar a dintre. Com? Fent que ells no tinguin cap feina, això està clar. O sigui, si tu vols entrar, per ells no ha de ser algú còmode. No? Estic aquí, hola, què tal? I ja està, no? Els braços aquí a la diana, fes el que vulguis. Tu vas allà, ho fas, però com sempre ho has de fer una cosa que després sigui atractiva. Per què? Perquè a continuació reparteixes els paperets amb les fulles d'inscripció, amb les dades, perquè la gent pugui entrar, es pugui apuntar, que és l'objectiu fonamental. No? Doncs Ramon Jordà, hem arribat al final d'aquesta tecnicàpsula, sobretot, molt important, no deixis de compartir els teus coneixements, sobretot a Catalunya. Ramon, des del comitè tècnic, un dia més, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres explicant tot el que fa referència a l'escola de bàsquet i aquest projecte imprescindible pel present i pel futur. En breu els passem la informació sobre aquest recopilatori de sessions per l'escola de bàsquet. Les penjarem al web, però li farem arribar. Ramon, no sé si vols afegir alguna cosa. Agrair als companys que hagueu estat així, que hagueu estat aquí, espero que us hagi aportat alguna idea i fins la propera, que tingueu molta sort en els vostres projectes. Val? Molt bé, em pots estar ben convençut de que anem a extrem moltes coses per poder treballar de cara al futur. Recordeu que a partir de les 4:45, Fabián Tellez, entrenador superior amb experiència de Lliga Femenina, parlarà de metodologia de disseny de tasques i que a 6:45 el Lluís Riera ens parlarà de com arrencar una temporada. Us agraïm moltíssim la vostra presència, que vagi bé i fins a la tarda.